A veure si el definim. Primer amb una ceba de definició. Patata fregida. Sí? Bé, sí. Bé, però quan, és... Sobretot quan feia televisió. Ara ja no? Bé, sobretot la textura de la patata es dona molt en els platós de televisió. Mm-hmm. Però una patata que disfrutava nedant en l'oli, eh? Sí, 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 amb una punta de sal. Amb una punta de sal i molta pebre. Per tant, algú que té un sentit de l'espectacle a les venes, que el porta a dintre. Vol dir? Sí. Vostè no? Em veu... Sí. Em veu com un showman. Bé. No, no, un periodista. Un periodista. Bé, sí, paraula aquí de diccionari propi. Periodista. Que li escau? M'agrada molt. Periodista. Me la compra? Sí, senyora. Li faré un bon preu. Transgressor. Sí, tota crítica intenta ser la transgressió en sentit estricte. Optimista. No massa. No? No. Però que bé que ho dissimula. Professional. Sí. Sí. Sí, sí. Sempre ens busca dibuixar un somriure, no? I a través d'aquesta crítica, potser a vegades sarcàstica, sempre amb una punta d'ironia, doncs passar a ser optimistes davant de la vida. Sí, un optimisme matitzat, realista, optimista, però això sí, sobretot sempre amb el punt de la ironia. De la ironia. I en Pepito, perquè vostè és el pare d'en Pepito, en essència. El canari flauta. El canari flauta. Sí, un element fonamental en el món de l'ornitologia televisiva. Ah, i li dura encara, li sí, diu? Sí, sí, està en aquests moments, està mirant els matins de TV3. Està mirant els matins. O les tardes o les nits. Sí, perquè a vegades també ho fa, com si diguéssim, s'ho baixa, no? Té connectat ja a l'ordinador, de l'ordinador a la tele, i llavors es baixa programes. Es baixa programes, segueix en directe, en fi, fa el que sigui, els caps de setmana sobretot, que és quan jo puc deixar-lo amb ell, perquè ell és el gran mestre de la tele. Jo em quedo entre dues definicions, patata fregida i periodista. Molt bé. Avui amb nosaltres Ferran Monegal. Ah, aquesta cançó és molt maca. A veure, que ballarem? Amb un senyor al ball has de bé. Ja, das ist meine Melodie, nach der ich singen muss, nach der ich pfeifen muss und tanzen muss und springen muss, die man beim ersten Ton versteht. Weil sie jedem in die Beine geht. Carice von Houten. Ja, das ist eine Melodie, die mich so selig macht. Wenn ich sie höre, hab ich immer an das Glück gedacht. Doch bitte sag, wie liebt ihr sie? Meine kleine Lieblingsmelodie. Cop amagat, eh? Què és d'on la treta que li recorda, senyor Monegal? Això és la història d'una... És una pel·lícula que se'n diu The Black Book, el llibre negre. I aquesta pobra noia que li maten els nazis a tota la família ha d'acabar cantant pels nazis perquè treballa per la resistència i li manen els capos, els jefes de la resistència, li diuen infiltra't, com que ets una noia maca, ets una noia agradable, que cantes bé, infiltra't a les files de la SS i de la Gestapo. Uh-huh. I acaba, ha d'acabar cantant i fent bona cara i posant i fent posturetes per ajudar a la causa de la resistència. I perquè... És una pel·lícula terrible, sí. I per una cançó maquíssima. Maquíssima, i ens l'ha triada per aquesta contradicció. Sí, perquè a vegades, en el nostre ofici a vegades també es fa. Ho ha fet molt en Ferran Monegal, sí? Hem de fer, jo he procurat no fer-ho, però alguna vegada ho he hagut de fer, sí. És a dir, el públic no té la culpa. De fer una impostura... Sí. El públic no té la culpa de les nostres tristors, posem per cas, no? No, però fer una impostura per a fi de bé. Per a fi de bé. Sí. I llavors, en realitat, ser com un actor. Sí. Però és que en Monegal havia fet teatre. Bé, jo havia dirigit teatre i havia estat a l'Institut del Teatre molts anys, sí. En direcció teatral. Sí. Sí. I actuar una mica? No. Amb no, en Tortell no. Poltrona, tampoc? Amb el Tortell havíem fet alguna cosa de circ. El Tortell és un extraordinari home de l'espectacle. Aquest sí que és un gran show. Desvia, eh? I passa cap al Tortell, però jo veig en Monegal al circ. Sí, jo tenia preparat un número que era Sansón, l'home més fort del món. Ah, sí, sí, sí. De forçut. De forçut. Sí, però va arribar a fer-lo? El vam arribar a assajar, però sí. No vaig debutar mai. No em van donar... Hem buscat les fotos, eh?
Ho posarem, eh? Tenim les fotos. El podem publicar-ho, eh? Tot això. Em mira els ulls. Si pogués, surten uns rajos que noto cap a les ninetes. O sigui, que aquesta cosa va quedar com pendent, eh? Això de fer d'home forçut. Sí, era un número molt maco, era aquell sketch típic i clàssic que surt al censor, comença a aixecar les peses i una cosa tremenda, li costa una barbaritat i quan ja l'has aixecat i saluda, la gent aplaudeix i llavors passa un nen. Sí. Agafa totes les peses, se les posa sota l'aixella i se'n va. Ah, ja és el gran contrast, no? És el gran contrast. Eren globus pintats de negre. Uau. Un repertori excel·lent ens ha triat en Monegal. Bruixa la luna en cielo i io bruixo d'avui. Foco que si consuma com lume cori. L'anima chianci addolorata non si dà pace ma chi malanottata. Lo tempo passa, ma non è chiorna. Lo tempo passa. El temps va passant, eh? Tantes... Això és la típica dicció siciliana. Però... Això és Nino Rota pur i això és la tercera part del Padrino. El moment en què a la festa que fan abans de començar Cavalleria Rusticana, quan fan la festa, el Don Corleone, el capo dels mafiosos, quan es reuneix i el seu fill, que és cantant d'òpera, li regala aquesta cançó i ell recorda amb aquesta cançó tota la seva trajectòria. És una peça molt maca. No sé si és aquesta la versió del Zapulla o la versió de l'Avion Travel. Aquesta és la de l'Avion Travel. La de l'Avion Travel. Clar, aquí diu el temps passa i en recordava també a Casablanca, diem The Time Goes By, no? Sempre la sensació del temps passa i se'ns endú el temps, no? Nosaltres hem estat aquí preparant amb la Gil, que és la seva biògrafa, la té aquí al davant, tot plegat, no? Dius, no hem aclarit ni l'any que va néixer en Monegal. L'any que vaig néixer jo? Sí, sí, tenim dubtes. Vaig néixer fa poc. Ah, ves tu aquí que m'ho semblava. Més val que no insistim. No, no és... És un home sense edat. Això em recordo també una pel·lícula. És tremendo, un home sense edat, eh? És un home sense edat, no? Però que sí que veu passar el temps i reflexiona. Sí, sí, sí. I sobretot en música, eh? És a dir, jo sempre m'he refugiat a la música. A mi, en realitat, m'hauria agradat ser pianista d'hotel. Ser pianista d'hotel, exactament. Sí. No en concerts al Palau de no, la Música, no. No, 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 al Palau menys, encara. Clar, clar, ja ho entenc. O sigui, fent les vetllades agradables per la gent que està a l'hotel. Exacte. O sigui, per poder estar allà al mig de la sensació d'alegria, d'afecte... Jo li aconsello una pel·lícula que se'n diu Els Increïbles Baker Boys. Ah, sí, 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 sí. Aquesta l'hem vista amb la... Com es diu? Amb la Pfeiffer. Si sí, recordo l'escena del piano, efectivament. Els dos germans tocant, sí, tocant. Busquen una noia, es presenta la Michelle Pfeiffer. Sí. I a mi m'hauria agradat ser pianista d'hotel. Per trobar la Michelle Pfeiffer. Per trobar la Michelle Pfeiffer. I no l'ha trobada, la Pfeiffer, a la seva vida. No m'ho puc creure. És difícil trobar-la, concretament amb ella. Bé, hi ha altres colomets. Que li han fet la vida agradable? No, no, jo no sóc masclista. No es tracta de que la senyora m'hagi de fer la vida agradable. Posats a dir-ne colomets i amb la imatge de la Pfeiffer... Bé, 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 perquè fem sí. El símil sempre, sempre ornitològic. Clar. Senyora Coppola. Ah, sempre és això. Sempre el símil ornitològic. Els ocells. Els ocellets de la tele, els colomets, les colometes, els pollastres... Però en diu que els hi ha... Els voltors. Els voltors, que també. Que també hi són. També hi són. Sí, sí. O sigui, volia haver estat pianista d'hotel. Sí, senyora. Però, en canvi, a casa el van portar cap a la medicina. O no? No, la medicina eren els meus pares. Sí, i no, el seu pare no li hauria agradat? Sí, que... el meu pare ja em feia fer instruments quan tenia uns anys, em feia entrar al quiròfan. Tres instruments no era tocar el piano, no, era l'instrumental del quiròfan. Era el bisturí, les pinces de Kocher i les talles i, i tot allò d'aquell rupestrisme mèdic que es feia als anys 60. Qui havia nascut?
feia poc. Als anys 60 havia nascut, feia molt poc. Feia molt poc. A la Clínica Monegal passava això. Això passava a la Clínica Monegal. O sigui, que esclar, el pare ja li posa a la clínica el seu nom i vostè en el programa de tele ja també li posa Tele Monegal. O sigui, això va ser el Joan Tàpia. Sí, sí. Així, bé, va ser el Tàpia, però amb l'aquiescència del propi Monegal. Vol dir que d'autoestima anem servits. No, perquè és que és el més senzill. El Buenafuente també ho va fer i ho ha fet molta gent. Perquè al final, què diuen? El programa del Monegal. El programa del Buenafuente. Sí, sí. Doncs posem-li Buenafuente. Ja, però li podríem haver posat Monegal Program. No, Tele Monegal, mitjà sencer. Sí, a vegades trucàvem, sí. I això va molt bé perquè és una cura d'humilitat, a vegades trucàvem de la redacció amb alguna persona i dèiem Tele Monegal i pensàvem que era una botiga de televisors. O un canal, perquè un canal propi que ens hauria agradat tenir-lo. Ah, això sí. Que sí, això què hi hauríem fet en aquest canal? Ah, hauríem fet meravelles. Disfrutar molt, oi? No perdo l'esperança. Encara no? No. I com ha de ser? Va, que el comencem a dibuixar, quina graella tenim. Fem-lo per internet. Sí, sí, el podem fer ara mateix. I no necessitem cap infraestructura, ni 2.000 treballadors, ni res. Però algú altre ha de fer coses. Sí, s'ha de tenir... Primer, saber ben bé què volem fer. Què volem fer? Anava a dir tele. Home, explicar les coses. Com per dir-li Ferran. És tele de nom, una gal de cognom. Explicaríem les coses que normalment a la tele no s'explica. Com ara? La veritat. La veritat. Allò que diu el Wyoming, ja conocen les notícies, ara... les contaremos la verdad. Però hi va haver un moment a la vida d'en Monegal que va començar un diari sensacionalista... No? Diari sensacional. No era groc, que és no? El que actualment persisteix i ha quallat, el groguisme. El nostre era un diari sensacionalista, buscava les sensacions. Les sensacions. Les emocions. Emocions. Sí. De fet, en major o menor mesura, ho fan tots. Tots els mitjans. Sí, però dintre d'un groguisme polític molt determinat. La premsa s'ha escurat molt, vostè té un ventall de diaris i cada un està instal·lat en una trinxera. Sí, i què va passar després d'organitzar-ho tot? Doncs vaig estar 3 anys a Alemanya, entre Alemanya i Madrid, muntant el Claro, efectivament, un diari que venia apadrinat per Axel Springer, Verlag, que és un dels editors més importants del món, ha dit encara el Bild, amb 3 o 4 milions d'exemplars diaris a la venda, que es venen, i després de muntar-lo i de fer redaccions a Sevilla, València, Bilbao, Madrid i Barcelona, i fer rotatives al Puerto de Santa Maria, Alcalá de Henares, a Parets, i després d'això vaig durar un mes de director. Perquè van dir s'ha de posar en política, però per no esquitxar-se ja li posarem un parell d'atlàteres aquí que facin les coses lletges, les coses brutes. Això és el que em vam demanar. Van dir, vostè només firmi com a director, però el diari el portarà un altre. I dic, no, home, dic, perquè el que va a la presó sóc jo. Si es publica alguna cosa que no convé, o una cosa que no és exacta, o alguna irregularitat, o es fa trampes, o s'injuri amb algú, el que es va a la presó és el director, és el que firma la publicació, de manera que no ho vaig acceptar, això. Contra qui havíem d'anar? Perquè a la Moncloa llavors hi havia en González, no? Felipe González. Llavors hi havia... Era l'any 90-91, sí. I això, per tant, no va tirar endavant el projecte? No, perquè els alemanys, quan poc abans de sortir el diari, van decidir fer una joint venture aquí amb premsa espanyola. I amb els de premsa espanyola no em vaig entendre massa. Va ser una llàstima no poder fer el diari sensacionalista? Sí, perquè a més és un diari que després de marxar jo al cap de 2 mesos va tancar. És un diari que va viure 3 mesos, 3 mesos. Es van equivocar dient-li això, senyor Monegal? Es van equivocar, jo crec que buscant els companys de viatge al grup Axel Springer. Per què es van equivocar buscant-los a ells? Perquè no eren els companys de viatge adequats per un diari d'aquestes característiques. No, jo crec que no havien d'haver anat a buscar un grup empresarial tan tradicional i tradicionalista com era premsa espanyola en aquella època, i havien d'haver buscat, en tot cas, un altre soci més adient. Podia haver sigut l'Antonio Asensio del grup Zeta, que encara en aquella època era viu i tenia força i energia, sí. Però bé, la vida passa. La vida passa, el temps passa, ens deia abans en Monegal, i ens ha triat, mireu, aquesta li entusiasma.
gran Pepino DiCaprio. Tutta tra gara, luce mieso mare. Una fascia argentina, sotto farai una. Aquí ara en Monegal està veient en el seu cap una pila d'escenes, d'imatges. Sí, senyora. Luna Caprese. Gran personatge, el Pepino DiCaprio. I la ballada? Sí. Com, en qui, què passava? Sí, sí, que fem, però... que fem una entrevista, Rosa? Sí, no, no, groga, ja directa. Escolta, què, com escolti, anava? Escolti, això. Luna, luna, tu. Com tira pilotes fora? Va, va, expliqui-m'ho. Ferran. Ja, però ben vens per ell. Vai sonar l'amore, això és fantàstic. Sí, sí. Això és fantàstic. Això és Itàlia, això és Nàpols, això és... Pepino DiCaprio, poc conegut a Espanya, és a dir, va haver una època que inclús va venir aquí amb algunes teles i demés, però hi ha una, un, tota una història musical italiana que l'hauríem de recuperar. Tu, luna, luna, tu, luna bruixata. Fa'm abbassar sti pena e gelosia. Pagane una fossa tutta mia. Luna, luna, tu. Estava dubtant, com que la conec de fa algun temps, a vostè, senyora Coppolo. Sí, senyor Monegal. De portar-li aquella altra peça, sí. De demanar-li aquella altra peça també sensacional del Gino Paoli, Senza Fine. Senza Fine, ah, la tenim d'aquella, de d'aquella tot, sí. Cançó, d'aquella pel·lícula extraordinària, què ocorrió, què va passar entre ton pare i la teva mare. Senza fine, tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare. Per això se situa, ja sap, això està situat també en una petita, en un petit hotel selectíssim italià. Però bé, podria ser també un hotel d'Elx, per exemple. Un hotel que ens agradés. El Huerto del Cura, per exemple. Que em penso que vostè també el coneix bé. Nelle tue mani, mani grandi, mani senza fin. Non mi importa della luna, non mi importa delle stelle. Senyor Monegal, el divan hi és vostè. El suplement, Catalunya Ràdio. Silvia Coppola. Senza fine, tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare quel che abbiamo già vissuto. Senza fine. Però, a veure, senyor Monegal, jo, amb el que vaig veient, les músiques, el que ens diu i el que no ens acaba de dir, veig que és un home que és molt sensual. Ah, sí, hombre, i això que està sonant, alerta? Sap qui és aquesta? La gran, la tremenda. Però vostè aquí ha vingut a presentar-nos cançons? Sí, que no ho entenc. És el que m'han demanat. No, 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 no. Això no. És la tremenda Gabriela Ferri. La tremenda Gabriela Ferri. La tremenda Monegal. Això és Roma, eh? Això no és Nàpols. Alerta. Això és Reginella, però és la Gabriela Ferri, la gran cantant urbana de Roma. Va morir fa uns quants anys enrere. Però vostè que ha vingut aquí. Miri, que no digui. Escolti, quina res. Veu. Sí, no, no, ja el veig, ja, sí, sí, sí. Escolti'm, com li ha anat l'amor a la vida? Bé, jo sóc un home fidel.
El Compay també té una cançó sobre la fidelitat molt maca, que se'n diu precisament Fidelidad. Qué terrible vivir una vida de fidelidad. Es tremendo, ¿eh? Y esperar el regreso de aquello que no ha de volver. I l'amor li ha servit de motor? Però ho has sentit, això? Sí, sí, li deia, l'amor li ha servit... Esperando el regreso de aquello que no ha de volver. Li deia, li ha servit de motor a la vida? M'ha servit d'impuls, sí. Sí, sí. Per tant, diríem, per poder desenvolupar-se personalment i professionalment, aquí hi ha jugat un rol important. Ha jugat el rol important d'una estabilitat, diguem, a l'esquena, a la paret del darrere. I... Perquè nosaltres sempre necessitem, almenys jo, necessitem tenir en algun moment la paret del darrere ferma. I què tal company de viatge ha estat amorós? I és... Home, a veure, estic parlant ara d'una cosa que no hauria de parlar jo, però jo crec que ha sigut un home amb aquest aspecte... Home, no ha sigut un heroi, però tampoc ha sigut un villà, ni un canalla. Crec que ho he fet dintre de les meves possibilitats el millor que podia fer-ho, sí... Però li repeteixo, la filosofia, el substracte dels que ens dediquem a aquest ofici, que treballem en aquesta selva, dels mitjans de comunicació i que estem exposats i ens exposem voluntàriament a l'aparador públic, tenir la paret del darrere ferma, això és importantíssim. I, almenys en la meva banda. I de pare i avi, àvia? Sí, tinc un net de 2 anys. Què tal? Hombre, intentes amb el net intentar corregir tots els errors que has fet amb els fills. Quins errors van fer amb els fills? Bé, plegat d'errors, molts. Massa tou o massa fort? Massa rígid? Massa ausent, potser. Massa, clar, oh, però com compaginar-ho? Sí, el sentiment de culpa del pare que ja ha estat poc. Sí, això és terrible. Això és terrible quan ho penses, perquè dius, podríem tirar enrere? No pots tirar enrere, però t'arriba el net i dius, mira, ara podràs fer allò que no havies fet. Amb els fills. Amb els fills. I no ho sé, potser penso que llavors cometré uns altres errors amb el net. No els mateixos, però uns altres. Uns de diferents. Avui anar al divan, Ferran Monegal. C'est moi, c'est l'italien. Hombre. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Sergi Reggiani. Est-ce qu'il y a quelqu'un? L'italien. Ici j'entends le chien et si tu n'es pas morte, ouvre-moi sans rancune. Però vostè va obrir un bar a Ciutadella? Va obrir el Paradís? Sí. Era el barman, vostè? Sí, jo a darrere el mostrador, amb totes les llums, però, davant. Però qui tinc al davant, jo? Tinc un periodista, tinc un somiador, un home romàntic, un home fidel, no, un home que balla, no, senyora, un home que té memòria... Té un sobrevivent. A què ha sobreviscut? A dedicar-me a un ofici que no hi havia tradició familiar, a intentar... fer-me un forat a una societat mediàtica absolutament estructurada per el que dèiem abans, per les trinxeres, a intentar fer una feina sense trampes amb una societat mediàtica tramposa, a intentar mirar-me al mirall cada matí i dir bé, ho has fet malament, però has intentat no enganyar mai a ningú. Ser honest. Ser honest. Intentar ser honest. La honestedat és un dels valors que li van transmetre el pare i la mare? Sí, el meu pare, com era cirurgià, aquestes coses les tenia per la mà, les tenia molt clares, perquè la textura del metge és una textura molt particular i és, el metge es compromet molt. I si no és honest, no pot ser un bon metge. El nostre ofici és diferent. L'ofici de periodista, primer, que tothom opina. Estem treballant amb idees.
estem treballant amb informacions. I una vegada el director d'un diari em deia: escolti'm, Ferran, això que vol publicar vostè, a veure, sí, és veritat, aquest és un corrupte, però és que si no ho publiquem no passa res. Pues no ho publiquem, home. No, això m'ho deia el director d'un gran diari. I què va fer? No publicar-ho, naturalment. El que tenia la clau era el director. I amb la meva protesta, que no va servir de res. Però avui dia és aquesta societat nostra és una societat bastant malaltissa, senyora Coppola. Llavors vol dir que finalment s'ha dedicat a fer la crítica de la televisió perquè aquí té molt més espai? Sobretot m'he dedicat a la crítica de televisió i l'he pogut desenvolupar perquè he treballat i treballo en un diari, que és el Periódico de Catalunya. D'ençà del 93, no? Des de fa 21 anys o 22. Sí, sí. On hem tingut la sort de que no ha sigut mai un grup multimèdia. Si el periòdico s'hagués transformat en un grup multimèdia, és a dir, hagués tingut Catalunya Ràdio... Va intentar tenir ràdios, sí, eh? No els hi van donar, però I va intentar la tele, durant 3 o 4 anys va tenir Antena 3, però ho van haver de vendre per ordre de l'Aznar, com vostè sap, la història, la famosa trucada del Miguel Ángel Rodríguez en l'Antonio Senso, dient: o vendes o eres empresario muerto. Empresario muerto, amb el sentit empresarial de la paraula. Sí, sí. I bé, com que no s'ha consolidat mai com a grup empresarial, com això que diuen un holding, sí, jo he pogut treballar amb tota llibertat i m'han donat suport i no he trepitjat cap peu, ni cap dit, ni cap ull de poll de la meva pròpia empresa. Però hi ha un moment, també diríem, que aquest espai de llibertat, tot i que és una qüestió de dosis, diríem, això de les llibertats, un se'l guanya, aquest espai, a partir de la pròpia professionalitat, de l'exercici professional. És a dir, segur que en el Monegal se li atreveix molta menys gent a dir-li coses que a una altra persona. Sí, però alerta amb aquest raonament que ha començat vostè. Un es guanya el lloc que va... Bé, pot semblar que la insistència és una virtut. Alerta. A les redaccions estan plenes de cadires i de taules. I les taules i les cadires no es guanyen cap professionalitat. És la persona que s'hi asseu a sobre. Sí, esclar, això és el que vull dir. I hi ha a veure, perquè s'està produint en televisió un fenomen molt curiós, que és el fenomen Pam-Pam Silk. Vostè, no sé si recordarà, una de les primeres coses que van fer les campanyes de venda, de televenda, quan van començar la televenda, quan van començar aquí, perdó, a les matinades, començaven a les 2, a les 3 del matí, sí, encara continuen, va ser un aparell que jo el vaig acabar comprant, que es diu el Pam Pam Silk, que és un aparell per fer el buit a les bosses de plàstic. Ja, no podia viure sense aquell aparell. Jo no podia... No, no, em van convèncer... Sí, sí. Després de veure-ho una nit. I la nit sencera. No. I la següent nit. I l'altra. Esclar, com que jo estic a les nits mirant la tele... Clar. Jo m'anava veient això del Pam Pam Silk, que la primera vegada no em fas cas, la segona tampoc, la tercera ni la quarta, però la sisena, la setena, que et van fent el Pam Pam Silk, arriba un moment que dius: no puc viure sense el Pam Pam Silk. Jo, que no entro mai a la cuina, per exemple. Ja. I vaig acabar comprant el Pam Pam Silk. I què en fa ara? Res? No, la família va... Utilitzar-lo? No, em van fer com en els ludòpates. Van trucar, sap que els ludòpates truquen en el casino i diuen: aquest senyor no el deixi entrar mai més. Pues van trucar al Pam Pam Silk perquè no pogués comprar mai més res. Quan truqui aquest senyor, que no pugui comprar. Clar, però el que està bé, dient el que és volia dir, aquesta la capacitat no, que té vostè la posi una criatura a la tele contínuament, cada dia, de matí, tarda o a la nit, posi'l cada dia amb insistència. És igual que no tingui audiència al principi. Sí. No es preocupi. Al cap de, si vostè és insistent, al cap de 2 mesos haurà creat una criatura popular. Vostè està davant de la tele 8 hores, no?, cada dia. Sí, o doncs no? El veig prou bé.
Sí, no? Sí. Ah, perquè viste? Jo em cuido molt. Sí, vull dir que ha arribat... Selecciono molt la música que escolto. Ah, per compensar. Per compensar. Però a la tele no em dirà que tots són monstres. Grans monstres i petits monstres. No, monstres no, ocellets i ocellots. Sí, sí. Ha vist els informatius de TV3, la taula que els hi han posat? Ai, com se'n riu. És fantàstic. Home, jo pateixo pel Pellicer i l'Agnès Marquès. Perquè estan allà drets. Que són alts. Sí, i han fet la taula a l'altura del Cruanyes. Sí. I llavors els hi arriba la taula aquí a la bragueta. No, home, és per fer un pla americà. Pateixo per l'estimat Ramon i l'estimada Agnès. Sí, t'haurien de baixar, clar. O la taula que pugi i baixi, no? Miri, l'altre dia... Calli, que els estimats... Però a la tele sempre t'hi pots posar amb una mena de... Un taburet. Sí, no. Una tarima. Una tarima. Sí, sí, quan la taula et queda massa... Jo m'hi he posat a dalt d'una tarima. Diu, apa, que em fumareu per aquests 20 centímetres de menys o de més en funció de la... Li han fet a l'altura del Toni Cruanyes. Poses la tarima i ja està. El gag l'altre dia del Polònia, sensacional. Escenifiquen l'arrencada del Telenotícies Vespre. Perdó, del Telenotícies... Sí, Vespre. I arriba tard el Toni Cruanyes. Idò. Naturalment és el Queco Novell que el fa. Sí, sí, sí. Penso que és el Queco. O potser no, no és el Queco. No és el Queco, no sé qui el fa. És un del grup del Toni Soler, que ho fan extraordinàriament. I diu, he arribat tard, diu, és que m'he trobat pel passadís una cadira i no m'he pogut estar de seure a mi. Seul devant ta glace, tu te vois triste, sans savoir pourquoi. Et tu ferais n'importe quoi pour ne pas être à ta place. Si tu t'appelles mélancolie. A veure, canta. Si tu t'appelles mélancolie. N'est plus qu'une habitude. Aquesta és una criatura molt estimada a França, Jou de Seng, fill del Jules de Seng, el gran director de cinema, no fill de la Melina Mercuri. El Jules de Seng va estar vivint molt temps amb la Melina. És fill d'una dona anterior, anterior a la Melina Mercuri, i és un autor extraordinari, molt estimat a França. De tant en tant vaig a París a veure recitals que fan sobre ell, perquè ell va morir, però és molt estimat, sobretot a París. Estic pensant que estem descobrint un melòman i hauríem de fer alguna cosa. Sí, hauríem de fer un programa a les nits. Sí. Eh? O no, aquí, a aquesta hora. La nostra música. Sí, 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 sobre la música. Sobre la música i els sentiments i els records i el Ferran Monegal que ens expliqui les històries que hi ha darrere de cada cançó i de cada cantant. Com ho veiem, això, Ferran? Sí, doncs miri, en el meu iPod hi han aproximadament... Les cançons de la meva vida són aproximadament 22.000. Sí. I les té ubicades a cada moment? Les tinc ubicades a cada moment. Són 22.000 peces que tinc a l'iPod, un iPod gran de 167 gigas. I? És extraordinari, ja ho deixem. Es perd i no es perd. La solitude. Si tu t'appelles mélancolie. El que passa és que totes aquestes cançons tenen un element comú. Abracen. M'està tirant un indirecte, m'està dient que no tinc capacitat per mi mateix i necessito la música. No, estic dient que amb aquestes cançons pot gronxar-s'hi, pot abraçar-s'hi, creen un món d'efectes, d'il·lusió, de la melancolia, però sense aquella punxa que a vegades té la tristesa, que tot és més suau... Sí, no, bé... Caronen. Cada cançó té una història per mi. Aquesta és una cançó de la Place de Boix de París, per exemple. Sí.
a on jo solc anar, almenys un cop a l'any. Per Cap d'Any? Sí, sí. Almenys per Cap d'Any. Sí, els caps d'any sempre a París. Sí, no hi va pas sol. No, i anem amb la família. I amb amics. Em mira malament amb una gala. Georgia. Hombre. Georgia. The whole day through. La millor versió de Georgia, millor que la de Ray Charles. Just an old sweet song. El gran Billy Nelson. Keeps Georgia on my mind. Georgia, Georgia, a song of you comes as sweet and clear as moonlight through the pines. Quin record li porta? Això, encara que és un home del sur i és un home del country, Billy Nelson, això em porta el record de Chicago, de l'època que vaig estar a Chicago, i el Middle East, veient els camps de blat de moro, immensos camps de blat de moro, amb les màquines cosetxadores de la marca John Deere, color verd i el cèrvol aquell de color groc, pintat al mig, i els farmers que allà no et venen una cosetxadora. Els grangers, sí. Els grangers, no. Tu vas a la casa John Deere, de qualsevol poble del Middle East nord-americà, i no et venen una cosetxadora si no demostres que tens com a mínim 4 hectàrees. Què hi feia a Chicago, en Monegal? Estava estudiant la borsa de valors, sobretot la borsa de futurs. A Chicago hi ha la borsa de futurs més important del món. Vostè pot comprar la collita de blat de moro, per exemple, de l'any 2024, i al cap de mitja hora vendre-la, i tornar-la a comprar i tornar-la a vendre infinitament, i quan arriba el 2024 aquella collita, s'ha venut i comprat 1000 vegades. Però no va voler-s'hi dedicar després. No, però em va interessar molt aquest moviment de l'economia. Estic parlant de fa molts anyets, eh? Estic parlant de l'any 74 o 75. Jo acabava d'acabar la carrera de periodisme. I vaig anar a Chicago per l'avantguàrdia. Jo estava a l'avantguàrdia. Va ser a l'avantguàrdia, va ser subdirector també del Siero, no? Després vaig passar, sí, però ja als anys 80 vaig ser sotsdirector del Siero. Aquí d'una manera desendreçada, avui li anem sabent coses, eh, Monegal? Unes mirades. Recuperin el vídeo. Vagin a facebook.com/suplement. D'aquí unes hores hi estarà penjat. Ara mateix, potser. Oh, Ferran! Oh! Veles e vents han mos desig complir. Faen camins dubtosos per la mar. Brillant, excel, mestre fantàstic. Mestre ponent contra d'ells veig armar. L'homenatge del Raimon a l'Eugies Mar. Llevant, los deuen souvenir. Amb llurs amics, lo grec e lo millor. Fent humils precs al ventre muntanal. Que en som bufar l'ocia parcial e que tots cinc complesquen mon retorn. Amb el Raimon ens veiem molt de tant en tant i és una de les poques persones que quan ens veiem ens fem dos petons. Clar que està parlant de les veles i dels vents. Mosso de coberta? Sí. Però què hi feien, Monegal, amb un vaixell? Sí. El Villa de Madrid, l'Agdeniz, el Karadeniz, barcos turcs, barcos de pavelló espanyol, Transmediterrània, trajecte Barcelona-Cádiz, Cádiz-Santa Cruz de Tenerife, Barcelona-Gènova, Gènova-Nàpols, Nàpols-Estret de Messina i Mar Negre,
Bé, eren els anys aquells de... Jo estava a l'Institut del Teatre i a la vegada estava estudiant a l'Escola Nàutica de la plaça Palau, la vella Escola Nàutica. La mare va ser infermera de la República. Sí, i mestra. I mestra, també. Sí. I els valors republicans estan per aquí dins l'estómac? No, no, en fi, jo no sóc monàrquic, sóc més republicà que monàrquic, no, això és evident, però això és per connotacions existencials i perquè no. Aquí la monarquia, aquí a Catalunya, sempre ens sembla una cosa una mica extravagant, no? I sobretot supèrflua. Supèrflua, això és important, i ara més que mai. I ara més que mai, sí. A veure, Monegal... Però quan dic la monarquia, parlo de la monarquia en general, eh? No només els monarques de Madrid, sinó els virreis que hem tingut aquí. Continuem. Aquí quins virreis? El Pujol, per exemple. Ah, per això li deia. I els seus hereus. Veus, per això hauríem de muntar un programa de televisió. Perquè això, per exemple, a TV3 no ho sentirà mai. Home, el virrei és el títol del llibre i tot, eh? De referit en el Pujol. De quin llibre? És de l'antic, no? De l'antic. Ah, sí, de l'antic, sí, però estem parlant de TV3. Ah, però què m'ha dit de TV3? No, li deia que això a TV3, per exemple, no ho sentirà mai. Home, si vostè ho digués a TV3, ho sentiríem a TV3. Sí, jo crec que sí que ho sentiríem a TV3, com ho sentim a Catalunya Ràdio. Monegal. Que bé que ha estat ara, eh? Apa, que ballem! Monegal, conversa desordenada, no sé què fer. Rubén Blades. Rubén Blades, però li diuen Blades. Se ha fugado con un trompetista de la vecindad. Això va popularitzar aquí l'Orquestra Plateria. Ara que vindran les notícies, què? Això de ballar ho tinc assegurat. És que aquest home té tant de ritme. Però heu vist com presentava les cançons? Això anirà endavant, Monegal? De nada sirvieron regaños, ni viajes, ni... Va, fem una valoració de com ha anat fins ara la vida. Bé, molt bé, malament, psà... No, ha sigut un privilegiat. M'he pogut obrir camí a la selva. He intentat mossegar... He anat variant la percepció i la inclinació de la mossegada. Abans us mossegava l'ocellet, a les meves primeres crítiques, les meves primeres incursions en el món de la crítica. I el millor que ha fet? I ara ja mossego cap a dalt. Cap amunt. Els voltors. Ai, que em disfruta. I el millor que ha fet? Com el millor que ha fet? Què és el millor? Del que n'està més orgullós? S'ho pensa. Perdoni, em posa en una situació molt incòmoda. Ja és això, disculpi. Molt incòmode. El divan és prou confortable. Digui'm què és el que ha fet pitjor, però no el que ha fet millor. El que ha fet pitjor, pues que canviaria. Això, canviaria, tornaria a tenir els meus dos fills i a intentar acompanyar-los a la seva infantesa, que no ho vaig fer massa. Persones clau a la seva vida. Persones clau a la meva vida. La meva mare, la meva dona, els meus fills, el meu net, i bé, i tot un seguit de criatures que m'han acompanyat, com aquests que estem sentint. I Catalunya què serà? Catalunya serà el que deixin que sigui. Què vol que sigui, Catalunya? Jo sóc apàtrida. Molt bé. Què vol que sigui, Catalunya? Perdoni, sóc un mal... Ho va dir l'altre dia el Cerdà i va estar bastant acertat. Jo sóc un mal espanyol i un mal català. Fixi's, m'ha parlat de Chicago, hem parlat d'Alemanya, hem parlat de que me'n vaig i me'n fico en un vaixell, hem parlat de que jo vivia en una clínica. Sap el que és viure en una clínica? Sap el que és arribar de col·legi amb la maleta i dir-te avui a la 1, i allà? Demà a la 14, demà passat a les 7... Estic parlant del número de les habitacions, perquè jo no tenia habitació.
Oh, però se l'ha fet a l'habitació pròpia. No, però entengui'm, els meus pares tenien la número 1 al costat del quiròfan. Vivien a la clínica. Jo quan arribava intern, des que jo estava intern al col·legi, i quan arribava a casa, me n'anava amb la maleta, cada dia o cada dos dies havia de canviar d'habitació, perquè amb una estava preparada el llit per una fractura de fèmur, i una altra estava preparada per una senyora que estava de part. Això m'ha donat una força terrible, no ho dic amb recança ni amb rancúnia. Això m'ha donat una sensació de que sóc un home sense masses arrels. O que ha de superar la circumstància. Sí, em dona una... I llavors sóc una persona que dius que Catalunya, sí, és la meva terra, jo he nascut a Barcelona, al carrer Príncep d'Astúries, i... Què serà Catalunya? Bé, però no m'obsessiona, no és un tema que m'obsessioni, serà el que vulguin els catalans. I en Monegal, a partir d'ara, diríem, projecte d'altres coses que vol fer a la vida, què li queda per fer, què vol fer? Què l'il·lusiona, què l'empeny, què el fa llevar-se cada dia? Miri, dintre de la meva profunda ignorància, l'altre dia vaig descobrir un pianista català que es diu Lluís Coloma, que no el coneixia, i em torno a dir-li el que li he dit al començament de l'entrevista. Vol ser pianista? Jo vull ser pianista, doteu. Sí, senyora. Vostè m'ajudarà? Farà de Michel Pfeiffer? S'estirarà a sobre de la cua del piano? Li puc assegurar que això mai... Com que no? No. Serà fantàstic. No, en tot cas tocaré amb vostè el piano a quatre mans. No, però vostè cantarà. Sap qui és? Un tal Lluís, de cognom? Coloma. Coloma. Bugui, bugui. Monegal, que acabem. A veure, que tinc aquí un diccionari autobiogràfic. Ferran Monegal, com a té ratlla i mitja. No em miri així, home, de un, Déu. Un diccionari, molt bé, què vol que digui? Què és vostè? Una patata fregida. Això ja ho hem dit al començament, m'ha de canviar el tema. Què? Un sobrevivent. També m'ho ha dit, un altre. Un pianista frustrat. Aquesta ja l'hem comentat dues vegades, una més. Una persona que intenta passar per la vida sense fer massa soroll. Un àngel amb pell de dimoni. Ferran Monegal, gràcies. Gràcies, Sílvia. Gràcies. Beim ersten Ton versteht, weil sie jedem in die Beine geht. Ja, das ist eine Melodie, die mich so selig macht. Wenn ich sie höre, hab ich immer an das Glück gedacht. Doch bitte sag, wie liebt ihr sie? Meine kleine Lieblingsmelodie.